Dic Joan Lluís Alegret i sóc el director de la Càtedra d'Estudis Marítims i, a més, professor a la Universitat de Girona. Clar, han hagut uns canvis molt importants. Si fem un rapidíssim recorregut històric, veurem que el primer canvi que es va donar va ser el de començar a introduir l'arrossegament. I això ja es va fer en el segle XIX i es necessitaven embarcacions que arrosseguessin aquest sac per al fons del mar i com no hi havia els motors, es feien en parelles. I llavors es pescava en parelles. I es requeria un molt bon coneixement de les maniobres perquè tenien que anar conjuntament treballant les dues embarcacions que arrossegaven cada una un cap d'aquest sac. Després, amb l'aparició dels motors, a partir dels anys 20 aquí a Catalunya, del segle XX, es va fer un canvi importantíssim perquè es van poder transformar les embarcacions, fer-les més grans i pescar més intensivament. També es va poder aplicar aquestes embarcacions amb motors per portar més xarxes, per portar més i utilitzar altres tècniques de pesca i sobretot un canvi important també per ajudar al pescador a començar a fer amb màquines, amb winches i tot això, tot allò que fins a llavors tenia que fer a mà, pujar la xarxa a bordo, etc. Llavors això va ser un canvi tecnològic molt important. I el que és, lògicament, va ser tan important o més va ser els motors que van permetre poder anar més ràpid, poder anar més lluny i sobretot poder pescar sempre que el temps ho permetés. El segon gran canvi es va produir als anys 50 o 60, que, bueno, abans, però ja el canvi important es va donar quan es va introduir per la conservació del peix el gel, no? I es va poder mantenir les espècies una miqueta conservades durant tot el dia que estaves en mar abans d'arribar i després quan es desembarcava. I llavors aquestes tècniques de manteniment sense deixar de ser fresc, però ajudaven molt a la conservació i al transport d'aquestes espècies. I després, la tercera, per dir, no l'última, però la tercera gran revolució es va produir amb la introducció de la tecnologia electrònica, no? Amb tot el que va ser, primer, de les comunicacions entre vaixells i dels vaixells i amb terra, i el que va ser tots els instruments per poder localitzar els peixos en el fons del mar, en la superfície i els altres vaixells com són els radars, les sondes, etc. El que han tingut que fer els pescadors és organitzar-se, saber-se organitzar en funció de tots aquests canvis i començar a fer el que es diuen plans de pesca, plans de gestió pesquera per poder sortir a pescar allò que ells volen pescar, per sortir a pescar allò que el mercat saben que els hi comprarà i aquesta ha sigut la darrera i no última, però la darrera gran transformació en la que s'està encara ara. Unes confraries més avançades o altres confraries menys avançades. Però es tracta de planificar l'activitat. Planificar l'activitat d'equilibri entre flotes, el que pesca l'arrossegament i el que pesca en la xarxa i el que pesca el palangre i el que pesca en les tranyines, que sigui equilibrat, que abasteixi amb continuïtat el mercat i després el que és tot el que suposa el canvi tecnològic aplicat al que es diu el procés de presa de decisions, no? Tenir més coneixement del que està passant per poder actuar. Per exemple, tot el coneixement que en els últims 10-15 anys s'ha tingut amb la gamba i el que això ha pogut ajudar a planificar millor aquesta activitat.